sortit una nova campanya per visibilitzar el 112, l'únic telèfon d'emergència i... que és gratuït. Efectivament, volem que tothom se n'assabenti. A part de gratuït, on pots trucar, per exemple? A tot arreu d'Europa, 27 països i molts més. I sense cobertura. En cas d'emergència... Truca al 112 i no dubtis. Bé, comencem avui una campanya de foment, de donar a conèixer el 112. Ho fem aquí, a l'Institut Eugeni d'Ors de Badalona. És una campanya que s'estendrà al conjunt del país, adreçat als joves. I el 112 és un telèfon que et dona el telèfon únic d'emergència, és a dir, qualsevol emergència que hi hagi, el 112 te la canalitza. Un telèfon molt eficaç. Penseu que hi ha 2.200.000 trucades a l'any, 2.200.000, de les quals el 95%, més del 95%, contesten en menys de 10 segons. Per tant, allò que diem que 112 salva vides, doncs és així. El 112 salva vides i, per tant, a vegades potser entre la joventut no és tan conegut i és per això que el volem donar a conèixer. Bé, demà, 11 de febrer, és el Dia Europeu del 112 i és per això que avui hem vingut a presentar la nostra campanya dirigida als joves per donar a conèixer a tots els joves de Catalunya, a tots els alumnes de batxillerat, la importància de saber quan s'ha d'utilitzar el 112 i de deixar clar que davant d'una emergència, sense cap dubte, ràpid, actuem i truquem al 112.